Ens la van presentar oficialment al final del 2019. Ella encara era maqueta i una quantitat ingent de fustes numerades. Va créixer en estos tallers de la ciutat de l'artista Faller de València. Pocs mesos després va arribar a la plaça de l'Ajuntament. Era una falla que rodaria 360 graus cada dia perquè des de totes les perspectives es poguera veure la seva cara de pau i serenitat. El que no esperàvem, entre tant de frenes i faller i mascleta diària, és que ens aferraríem a la seva calma per algunes notícies que sentíem que arribaven de la Xina. Va ser la primera que va saber com es respira amb una mascareta a la cara, la primera que va veure els carrers buits de l'estat d'alarma i també la que es va separar del seu cos davant els ulls atònits de milers de fallers apegats a les pantalles. Era la primera crema a porta tancada que vivíem, sense públic i amb pluja. Una pluja que també estaria present el dia que va iniciar el seu confinament a la Marina de València. 14 mesos va estar tancada mentre el virus en feia de les seues i ella envellia. Afortunadament, per a les falles de setembre tornava, i tornava com a falla municipal, encara que els creadors pensaren que una meditadora mutilada no seria mai el projecte que somiaren. Tot i això, les millors mans la posaren a punt i va fer un últim trasllat, el quart, per a tornar a la plaça que la volia veure regnar. Sense mascareta ja, a este símbol de la resiliència, encara li quedava per viure una nit de la planta infernal, amb la pluja de nou com a convidada. Un diluvi que li ha deixat una ferida més que visible i amb la qual ha continuat avant estos dies, com tots hem anat arrossegant les nostres ferides este any i mig. Esta falla viva, a la qual li han passat tantes coses sense obrir els ulls, serà avui cendra, però la seva resistència amb el lema «Açò també passarà» ja l'ha convertida en una falla històrica.